Aquestes imatges de la pel·lícula La Pasión resulten commovedores. Alguns diran que el seu director, Mel Gibson, ha exagerat i que la passió i mort de Jesús no va poder ser tan terrible i dolorosa. És cert, això? La mort a la creu era el càstig romà més temut i humiliant. A qui s'aplicava? Només a esclaus i als pitjors delinqüents. Però Jesús no era un criminal. Com arribaren a condemnar-lo a un suplici tan atroç? A pesar dels seus extraordinaris miracles, els dirigents religiosos jueus no volien reconèixer que ell era el Messies. El veien com un perillós competidor, ja que Jesús era molt estimat i cada vegada hi havia més gent del poble que el seguia. Conspiraren per eliminar-lo. Els movien l'odi i l'enveja. El judici va ser una farsa. El condemnaren a mort. Fins aquí el resultà fàcil. Executar aquesta sentència era més complicat. Només els romans, amos de Judea, ho podien fer. Pons Pilat va intentar deixar-lo anar, però davant la creixent pressió dels jueus, va ordenar flagel·lar-lo brutalment, si per cas això els movia compassió. No els va bastar. Cridaven més i més: crucifica'l! Pilat se'n va rentar les mans. S'havia rendit. Amb la creu a coll, una corona d'espines al cap i malparat per la flagel·lació, Jesús va pujar al Calvari. Allà va estendre mansament els seus braços perquè el traspassessin. Al llarg de 3 hores va patir Jesús l'agonia entre les burles i els insults dels seus enemics i l'abandonament dels seus amics. Només l'acompanyaven la seva Mare Santíssima, l'apòstol Joan i algunes dones. No es va queixar ni va protestar. Moria per salvar-nos a tots, també els seus botxins. Una de les seves últimes frases va ser: «Pare, perdona'ls, que no saben el que fan». El davallament de Jesús en La Pasión, de Mel Gibson, ens mostra fins on arriba l'amor de Déu. La seva ànima patí infinitament més. Només com Déu és capaç de fer-ho. Per què? Perquè carregava sobre seu el pes de tots els pecats de tots els homes que han existit i existiran. Aquests pecats, pels quals va pagar davant del seu Pare Déu, els va rentar ell amb la seva sang preciosa. Això és la redempció. Va poder Jesús evitar la mort? Sí. Va poder redimir-nos sofrint menys? Sí. Per què va arribar, doncs, a tals extrems? Només l'amor explica la bogeria de la creu. Sant Joan ho expressa així: tant va estimar Déu al món, que envià el seu fill unigènit perquè tot el qui creu en ell no es perdi, sinó que tingui la vida eterna. La creu és quelcom més gran i misteriós del que puguem imaginar. Ens ofereix a tots, en especial als qui sofreixen, l'esperança que Déu pot convertir el seu dolor en alegria, la seva mort en vida. Creus que la passió va passar fa 2000 anys i no té res a veure amb tu? T'equivoques. Avui mateix pots assistir a la renovació del sacrifici infinit del Calvari. El renova el mateix Jesucrist en cada missa mitjançant el sacerdot. En l'Eucaristia, com en tots els altres sagraments, se'ns apliquen els fruits de la redempció. En aquesta unitat veuràs fins on pot arribar l'amor infinit de Déu per cadascun de nosaltres.